Jo crec que els serveis lingüístics, així en general, tenim una posició molt feble si tenim en compte els reptes de política lingüística a què hem de fer front en aquests moments, tant en política lingüística universitària com en la política lingüística del país. Hi ha falta de professorat, costa molt trobar professorat qualificat, també tècnics qualificats, i el que encara és més difícil és que aquests tècnics, un cop els trobes, aquests professors, un cop els trobes, es puguin consolidar dintre les plantilles de les universitats. D'altra banda, som 12 universitats molt diferents, amb dinàmiques molt i molt variades i molt diverses, cosa que fa molt difícil que puguem anar tots a la una o que puguem fer una política lingüística universitària comuna. Som molt bons en algunes coses. Jo crec que hem creat recursos lingüístics molt valuosos, molt bons, tenim molta expertesa en alguns àmbits, però en canvi en d'altres parcel·les ens queda molt de camp per córrer. Penso, per exemple, en l'acreditació lingüística o en la gestió de la política lingüística. De la situació actual dels serveis lingüístics universitaris destacaria l'increment i la diversificació de les feines al llarg dels anys. També la diferència de situacions dels serveis lingüístics a cada universitat, pel que fa a organització, recursos, polítiques de personal. A la UOC, per exemple, compartim funcions amb el Centre d'Idiomes Moderns. Tot i les diferències que hi ha, també hi ha voluntat de treballar consensuadament els temes que requereixen coherència dintre del sistema universitari. Com a fortalesa, crec que actualment el marc estratègic i polític està més definit. Pel que fa a les limitacions, en remarco dues. Les dificultats de l'ús del català en la societat. La universitat és un reflex de la societat i de certs comportaments lingüístics. Incidir en això és necessari, però és difícil. I la falta de recursos per fer tot el que cal en els diferents àmbits de l'activitat universitària. La situació actual del servei lingüístic és positiva en termes generals. Els valors que ens defineixen formen part essencial del cor de les nostres universitats. S'han aprovat i es despleguen normatives que els avalen i disposen de recursos econòmics i de personal que, tot i ser limitats, ens permeten desplegar un gran ventall de projectes. Com a fortaleses, m'agradaria destacar l'expertesa de les persones que formen part dels serveis lingüístics, la qualitat, la serietat, el rigor en la nostra feina, també el fet de fer-ho en positiu, amb un esperit col·laboratiu. Això es deu al fet que tenim equips plurals, persones inquietes, motivades i implicades emocionalment en la nostra feina. Quant a les limitacions, la principal crec que és no disposar de suficients eines d'intervenció. En un moment com el que ens trobem d'hostilitat i de l'auge dels discursos d'odi al nostre país, a Europa i arreu del món, trobo que el paper de les universitats públiques com a referents contra aquests discursos és un element cabdal i els serveis lingüístics tenim molt a dir en aquest sentit. Podem ajudar prou. Els serveis lingüístics s'han fet grans. Els equips estan molt professionalitzats i alhora en plena renovació de plantilles a causa de les jubilacions. Tenim un context molt delicat d'ús de la llengua, enmig d'una atonia social generalitzada. Paradoxalment, per primera vegada, el govern, una conselleria de política lingüística i el pla d'enfortiment del català. I pel que fa a les fortaleses? Primera, les aliances, amb la xarxa Vives d'Universitats, amb la CIFALC i altres. Segona, la funció dels serveis lingüístics universitaris en les regions i ciutats del coneixement. Tercera, les accions interuniversitàries conjuntes amb les facultats d'educació, salut, dret, etc. I pel que fa a les limitacions? Una, massa burocràcia, tant internament a la universitat com en l'accés als ajuts de l'administració. Dues, les relacions de serveis lingüístics amb altres unitats no estan prou garantides pels òrgans de govern de cada universitat. I tres, una consideració laboral irregular del personal amb el perill de rutinització que comporta.